Molt bé. Doncs, com dèiem, bona tarda. Tenim aquesta ocasió per presentar aquest llibre, aquesta faula, que té com a títol com el salmó dins l'aigua. Està escrit en català i en castellà. I, com dèiem, en aquest cas ens permet, si més no, apropar-nos una mica en aquesta proposta, en aquesta faula, que és un llibre que no és nou, es va publicar l'any 2013, però l'editorial va trobar que era bona idea compartir amb el que estem vivint, compartir també aquesta presentació, de manera que es pogués, si més no, apropar-nos a algunes coses que potser estem vivint i que aquesta faula potser ens poden despertar. Pensava, si us sembla, compartir algunes idees. Evidentment no us explicaré el llibre i, a més, encara que us l'expliqués com està escrit en un format simbòlic, doncs d'alguna forma cadascú en fa la seva lectura. Cadascú en fa la seva lectura. Potser començo per compartir aquestes idees que ens permetran després, si ho volem, intercanviar idees o intercanviar preguntes o qüestions que poden sorgir. Començo potser pel títol, com el salmó dins l'aigua. Com el salmó dins l'aigua, com veieu, tant el subjecte com el verb són el·líptics, perquè cadascú el pugui omplir com cregui oportú. Alguns dirien em trobo com el salmó dins l'aigua, altres dirien estic o no estic com el salmó dins l'aigua. D'altres potser dirien soc com el salmó dins l'aigua. En aquest cas és tan inacabat o incomplert l'inici com la fi d'aquest llibre. D'alguna manera, la invitació és a omplir-lo cadascú o cadascuna. Què més? Segurament no hi ha gaire cosa nova que no sabem en aquest llibre. De fet, nova en el sentit que parla d'un viatge i parla del viatge de la vida, i el recurs i l'al·legoria del viatge és més antiga pràcticament que la humanitat. Des que l'ésser humà té consciència, utilitza l'al·legoria o la imatge del viatge per explicar, jo diria que l'enigma del naixement, l'enigma de la vida que es desplega i l'enigma de la mort. En última instància, l'enigma o el misteri de l'existència mateixa. Per tant, segurament sobre el viatge s'han fet milions d'aproximacions. I aquest és una aproximació més. Diríem que segurament el visitem o el revisitem de forma segurament diferent en funció del moment vital en el que ens trobem. També podem fer aquest exercici segurament plantejant-nos-ho amb clau de dia, amb clau d'any i amb clau de vida, amb el nivell que nosaltres cadascú vulgui. En clau de vida o en clau de dia,
és indiferent. En clau de dia diríem que simbòlicament ens obrim els ulls al dematí en posició horitzontal, ens despertem, no? I podem dir que ens despertem a la vida, decidim passar de la horitzontalitat a la verticalitat, ens posem drets, ens arreglem, ens rentem, ens vestim, etc. I iniciem un viatge des d'aquesta horitzontalitat cap a la verticalitat per baixar les escales cap a la societat, l'encontre amb la societat. Per tant, fem un inici de viatge de descens a la societat, fem tot de coses, fem encàrrecs, ens incorporem a la feina, tenim reunions, ens trobem amb amics, ens retrobem amb família, en fi, fem diferents activitats i diferents coses i en un moment donat del dia, que pot ser durant el dia o durant el vespre, decidim emprendre el camí de retorn a casa i invertim el camí que hem fet al dematí i retornem i diríem que simbòlicament pugem les escales fins a arribar a la porta de casa nostra i acabem desfent el camí que havíem fet al dematí, rentant-nos novament i preparant-nos per dormir, per acabar, al final del dia, transformar el moviment de la verticalitat novament a la horitzontalitat fins a tancar els ulls en el que diríem que ens posem a dormir, a somiar, o diríem que entrem en una mort simbòlica. I aquest és el ritme que fem cada dia. I és un ritme circular i ens entreguem a la nit en aquesta horitzonalitat, en aquesta mort simbòlica, amb l'esperança de renéixer a l'endemà i reiniciar un nou cicle. Bé, doncs, l'aproximació que fem amb el salmó té a veure una mica amb això, que podem, com dèiem, traslladar a un any o a la vida mateixa. També és el viatge que fem individualment, però també com a humanitat, i com a humanitat des de l'inici dels temps. És un viatge des dels orígens, però també i sobretot és un viatge de tornada a casa, que és el que també d'alguna manera ens convida a seguir, ni que sigui simbòlicament, el salmó. Es manifesta aquí la nostra natura o la nostra essència itinerant. Som nòmades des que naixem fins que morim i ho som individualment, però també ho som com a humanitat. Potser a partir d'aquest viatge només esbossaré tres moviments o tres moments que segurament exemplifiquen molts d'altres, però que segurament són claus i que ens poden fer reflexionar sobre això. El primer és el moviment, diríem, de baixada, que té a veure amb això que dèiem de l'enigma del naixement. Tots naixem com a éssers humans, però els salmons també ho fan, en aquestes aigües cristal·lines que veiem. Naixem en les aigües maternals del si matern i un dia sortim de l'ou i tot això ho coneixem, ho sabem perfectament, i a partir d'aquí comencem un viatge que diríem que aparentment és fàcil perquè és la baixada del riu. La baixada del riu té a veure amb el corrent que baixa
i que baixa, diguem, amb una certa força. I diríem, bé, no hem de fer res, no? Doncs com a salmons és seguir el corrent i aquest corrent ens portarà riu avall en el nostre destí. Bé, això forma part una mica del descobriment, pot ser de la nostra vida, diguem, infantil, però pot ser la vida infantil d'un projecte, o pot ser la vida infantil o la vida de naixement de qualsevol iniciativa nova que endeguem. Però el cert és que descobrim que en aquesta baixada no és tan fàcil com sembla, perquè el riu de les aigües de la vida sempre han baixat ràpides aquestes aigües, però probablement, i això és signe segurament dels temps que vivim, aquestes aigües actualment baixen més ràpides que mai. I el repte és baixar com a salmons, però sobrevivint en aquesta baixada i no petant amb pedres, amb roques, amb branques, que és on ens portaria el corrent, en aquest cas, com dèiem, més ràpid que mai. Aquí hi ha una mica el repte d'aprendre en baixada a nedar més ràpid que el corrent. I això té a veure amb diferents nivells experiencials, mentals, també emocionals i també transcendents i també a vegades físics. Els 4 nivells que d'alguna manera ens impliquen. En aquesta baixada ens descobrim amb un color de pell o amb unes identitats que anem incorporant. El salmó originàriament és blau i es pot identificar amb aquest color, però a mesura que va avançant en el viatge, pot arribar a descobrir que es superen a fora i a dins seu determinades transformacions, que en aquest cas venen simbolitzades pel color. En aquest cas, aquesta imatge també ens evoca segurament la invitació a mirar-nos al mirall i descobrir imatges que, posades del revés, potser ens evoquen o ens fan descobrir coses sobre nosaltres i sobre els nostres entorns que, potser, amb una mirada, diguem, directa, lineal, no podem o no assolim de veure. I passo doncs, al segon moviment. El segon moviment, que no deixa de ser un repte, que té a veure amb l'adaptació que fa el salmó. Sé que no us descobreixo res, però us repasso simbòlicament perquè em pugueu seguir una mica amb l'itinerari. El salmó sabeu que quan arriba al final del riu, després d'aquesta baixada i d'aprendre a baixar aquest riu, fa un procés d'adaptació en tota la seva constitució, des de la més interior a la més exterior, fins i tot canviant el color, com dèiem, per adaptar-se i poder passar de les aigües dolces a les aigües salades del mar. És una transformació a tots nivells, profunda, i que en aquest cas identificava amb aquesta baixada que fèiem a la societat. El salmó arriba un moment que s'integra en el mar, s'integra en aquest mar que sembla una realitat infinita. Hi ha 1.000 realitats dins del mar, hi ha onades, hi ha coves, hi ha coralls, hi ha 1.000 espècies diferents que es desenvolupen en el mar. I això té a veure segurament amb aquest moviment de l'enigma que diríem del viatge, de les experiències que podem
desprendre al llarg de tota la vida i segurament amb una experiència fonamental que potser connecta amb coses que estem vivint en aquest moment de forma especial, que és la superació de la por davant dels onatges que moltes vegades veiem en la superfície. És a dir, que a vegades al mar s'encabrita, hi ha onatges de 6, 7, 8 metres. Si ens mantenim en aquesta superfície, el repte és segurament aprendre a aprofundir i anar 4, 5, 10, 15, 20 metres endins d'aquest mar en moviment per descobrir que en aquesta profunditat el moviment no té res a veure respecte de la superfície i, per tant, podem descobrir una altra realitat molt diferent que tenen a veure amb aquest procés de descobriment, però també de metamorfosis. En aquest viatge d'experiències mils que viatgem i que descobrim moltes espècies, moltes realitats, moltes coves, tot això d'alguna manera està descrit en el llibre. Això em recorda un viatge que vam fer, en aquest cas amb l'Irma, que avui també ens acompanya, a la Índia, quan encara no teníem les nostres filles, i que en aquest viatge, en aquest primer viatge que vam fer a la Índia, una persona que no ens coneixia de res, estic parlant de l'interior de la Índia, era el camp, ens preguntava o ens va preguntar "What is the purpose of your trip?" Quin és el propòsit del vostre viatge? Que feien dos persones, diguem, en aquest cas de raça blanca, enmig del camp a la Índia, perduts a la Índia. La pregunta clau que ens van fer era quin era el nostre propòsit, en aquest cas de viatge. Crec que és una pregunta que almenys a mi m'ha acompanyat des de llavors i que ens pot convidar a preguntar quin és el propòsit d'aquest viatge, diguem, que has començat baixant les aigües del riu i que en aquest moment estàs a les aigües del mar amb totes aquestes realitats. I el cert és que poden passar 1 any, 3 anys, 5 anys o 80, arriba un moment en què aquest salmó decideix, després d'haver passat per 1000 experiències en el mar en moviment o en el mar en calma, decideix emprendre el que diríem el viatge de tornada. Tots i totes sabeu millor que jo que el salmó fa un viatge de retorn a contracorrent i és un viatge molt curiós. De les poques coses que vaig investigar per escriure el llibre a nivell científic, perquè tota la resta, diguem, és una mica suggerit o convidat a que sortís, de les poques coses que vaig investigar va ser científicament quin era el moment i el motiu i de quina forma el salmó decideix emprendre aquest viatge del riu a contracorrent. I sembla ser que les investigacions científiques van a la línia de que hi hauria 2 coms. Un és per l'olfacte, el salmó detecta no qualsevol riu, no remunta qualsevol riu, sinó que remunta al mateix riu que el va veure néixer. Com distingeix aquest riu? El distingeix, sembla ser que per l'olfacte. I això, simbòlicament, tots també sabeu, i ve una mica també induït pel llibre, l'olfacte té a veure amb aquest 6è sentit. Segurament és un dels 5 sentits menys visible, menys material, però que connecta de forma més profunda amb el nostre ésser i amb les experiències vitals que hem tingut des que tenim memòria i que, per tant, en aquest cas, hi ha també aquesta connexió. A vegades una olor, un perfum,
ens transporten quan teníem 3, 4, 5 anys i ens transporten aquella experiència. I el segon com que expliquen els científics és a través d'ones electromagnètiques i camps electromagnètics que han quedat gravats, diguem, a la memòria del salmó. Bé, el cert, i aquí s'inicia el tercer moviment del viatge, que diríem la pujada dels ràpids, i podríem dir també, o si ho volguéssim dir d'alguna forma per seguir el que he exposat fins ara, que seria l'enigma també de la pujada contracorrent, però l'enigma de la mort. I m'explicaré. En aquest cas, el salmó ha de fer novament una adaptació i una metamorfosis per adaptar-se novament a l'aigua dolça i, a més, treu totes les forces acumulades, tota l'energia acumulada del viatge per poder remuntar els ràpids del riu, que alguns són esglaons immensos, com dic en algun fragment del llibre, alguns doblen, fins i tot tripliquen l'estatura del propi salmó. I aquí segurament ens suggereix aquest camí de retorn a casa, perquè retorna no només al riu que el va veure néixer, sinó que es dirigeix a contracorrent a l'origen del riu que un dia el va veure néixer. I segurament hi ha dues experiències segurament fonamentals que tenen a veure amb una dinàmica diferent segurament a la del mar. A la del mar segurament estem parlant de moltes experiències i a aprendre a baixar el riu, a aprendre a integrar-se en el mar, a aprendre que té a veure, a aprendre a introduir, però també a aprendre a aprendre coses o a incorporar experiències o a incorporar saviesa. En el cas de la pujada al riu estem parlant de potser dues dinàmiques que vindrien convidades pel des. En lloc de a, el des. I podríem dir descobrir la llum. En aquest cas no us explico els detalls perquè així ho podeu veure en el llibre, però aquest descobrir és un exercici que fa el propi salmó, o en aquest cas la protagonista del salmó, que és una filla salmó, que té un nom que us dono algunes pistes enigmàtiques com la vida, que té nom diferent segons la versió catalana, castellana, francesa o anglesa, i hi ha altres personatges que tenen nom invariable, però la protagonista té un nom variable, que té significat. Amb això us puc donar aquesta pista. I, per tant, en aquest cas fa un camí de descobriment que té a veure amb aquest concepte que algunes vegades algú potser m'ha sentit parlar d'aletheia del grec, que és treure el vel o descobrir el vel. I una altra dinàmica, i amb això vaig acabant, que seria aquest tercer moviment, que seria el desprendre o desaprendre o desaprendre. Desaprendre, en aquest cas, o desprendre's de les ombres. Aquest concepte que també ha estat estudiat tant a nivell individual com a nivell col·lectiu, però aquí, en aquest viatge del salmó, es pot escenificar amb enfrontar-se o descobrir o desprendre's d'aquestes ombres que es descobreixen a partir d'algunes llums
que hi ha a la natura i que poden tenir retrucs interns. Ho faig amb un llenguatge que sé que no ho estic explicant tot per no explicitar i no desvetllar determinades coses que un pot descobrir a la lectura. També això és un procés de superació i de paciència i de superació d'algunes vegades les dificultats, perquè en aquest camí de pujada del salmó no és estrany que el salmó, al saltar un d'aquests esglaons, peti amb una roca o accedeixi a un espai tancat, fins i tot enfangat, que el porta fins i tot a una immobilització. Ve pel cop, els cops de la vida, ve per una situació directa o indirecta. Mira, avui ens porta segurament, si llegíssim aquest llibre i aquest fragment al que estic fent referència que el podreu descobrir, doncs el podríem identificar, per exemple, amb el confinament. Hi ha un fragment en el que el pare Salmó explica com es troba enfangat i immobilitzat amb un fragment del riu després d'un salt a contracorrent. He exemplificat aquests tres moviments. En última instància, aquest final de camí, després de molt esforç, connecta la mort i la vida, o la vida i la mort, com la connecta el moment en què ens n'anem a dormir amb la mateixa al·legoria. El salmó, com sabeu, quan arriba a l'origen del riu que el va veure néixer, es fecunden els ous i posa els ous que es convertiran en nous salmons, i en aquest procés i esgotat del viatge, traspassa i mor, deixant la vida multiplicada per un nombre que va més enllà de 2, o més enllà d'1. Bé, he exemplificat una mica aquest viatge del salmó en aquests 3 moviments de baixada, integració i metamorfosis al mar i pujada a contracorrent, amb tot el que suposa. I tot plegat, i amb això acabo i a partir d'aquí fem els intercanvis que vulgueu, tenen a veure segurament amb una experiència que uneix aquests 3 moviments, que li podríem dir la set de plenitud, que en el salmó no deixa de ser curiós. El salmó, dir que el salmó té set, quan està constituït i està envoltat d'aigua, no deixa de ser curiós. Però malgrat això, aquesta set de plenitud és el que d'alguna forma el posa en moviment i en circulació en aquest viatge llarg, no exempt d'aventures i a vegades de dificultats i de reptes immensos. Només dir-vos que en aquest cas aquest llenguatge simbòlic de la faula està previst perquè el pugui llegir des de nens fins a adolescents, fins a adults, fins a persones grans i fins a persones que estan en el final d'aquest viatge. Cadascuna i cadascun de les persones segurament entendrà coses diferents en funció del moment vital en el que estigui. Fins i tot la mateixa persona llegint aquest llibre, ho dic perquè m'ha passat en experiència i algunes persones ho han compartit amb mi,
doncs han comprès coses diferents llegint el llibre en un moment vital diferent i per tant, doncs, no deixa de ser, crec, un reflexe de com és la vida. La vida, al final, està tot davant nostre i a vegades doncs, llegim unes coses o veiem unes coses o comprenem unes coses i a vegades hem tingut allò davant nostre tota la vida, però segurament hem dit, però si ho he tingut sempre aquí davant i no ho havia entès o no ho havia vist o no ho havia comprès. I així és la vida, que a vegades sembla que sigui enigmàtica, està allà davant nostre, però en un moment determinat es desvetlla alguna cosa que ens permet una visió completa o comprensiva d'allò. Semblantment, i he fet una mica aquest exercici, he sortit una mica per casualitat, quan estava preparant això, veieu aquestes paraules. Les paraules de dalt són les mateixes que les paraules de baix, però les paraules de dalt depèn de com, amb una mirada així ràpida, potser no s'entén res del que surt. A la vida, segurament, moltes de les paraules estan ja escrites davant nostre i segurament el repte que tenim és a saber-les llegir, saber-les comprendre. I potser acabo amb aquestes mateixes paraules, que són paraules de l'epíleg i que d'alguna forma crec que connecten amb experiències vitals que estem vivint ara en aquest moment, tot i que es va publicar l'any 2013, crec que són d'una gran actualitat. Em permeto llegir-vos aquest final, que, torno a dir, forma part de l'epíleg, i així són les meves darreres paraules. Diu a l'epíleg: enmig de canvis vertiginosos i d'un ecosistema d'equilibri subtil, l'ésser humà i la humanitat sencera té per davant elevats graons a superar. Alguns, com dèiem, doblen la seva estatura individual i col·lectiva. Això és així de manera semblant a com els salmons remunten les ràpides aigües del riu que els van veure néixer de cicle en cicle, de grau en grau. Els salmons no es pregunten si seran capaços o no de remuntar el riu, simplement ho fan. No és possible entrar en les aigües de la vida sense sortir ferit, d'una manera o d'una altra. Malgrat això, el repte constant és transcendir les experiències, fins i tot les traumàtiques, i anar més enllà. A vegades, només es pot apreciar veritablement el que és il·luminant enmig de la nit més fosca. Allò en el que avanço, avancem tots. El que carrego a les meves espatlles es fa per a tots. Allò en el que em transmuto durant el viatge reviurà en les remuntades de generacions futures. Bé, doncs això és una mica la presentació que volia fer, molt breument. I ara que som els que som i que hem fet una mica aquesta estona de compartir, crec que tenim el gran luxe de, si ho voleu, tenir el temps per compartir el que creieu oportú, fer comentaris, reflexions o aportacions.